3. El país, vinga. Com Ivan baixarà? Sí. Ivan baixarà, vinga. 1, 2, 3. Fem-ho, no? Ara sí. Vinga, tots. 1, 2, 3. Fem-ho! Sí, però no. Bueno, doncs ja està. Ja la penjava el primer castell, ja podem anar cap a casa. No, ara toca treballar. Ara toca treballar. Hòstia, la campanya. Perquè fa olor de bengales. Sí.